Avui és un dia molt especial i molt important per a vosaltres. Nosaltres hem vingut així al comboi que vosaltres feu, però també per apoyar-vos i a preguntar-vos una miqueta també què podem fer per vosaltres tots els regidors de la corporació, tant els de govern com els d'oposició, com us podem ajudar. A veure, en primer lloc, agrair-vos que estiguéssiu tots aquí, agrair a la cofradia perquè s'han volcat tots en la festa, estan preparant el dinar, els que no estan així estan preparant el dinar, que tots estiguéssiu allí contents i disfrutéssiu de lo que hem preparat. I el que podeu fer per nosaltres, a veure, tota ajuda és bona, nosaltres tenim moltes complicacions, molts de problemes en el sector. El principal problema són que des de Brussel·les on estan retallant els dies de pesca i nosaltres, la nostra cofradia se nutreix dels socis i si ens retallen els dies pues no hi ha ingressos. Com que tot és una pescadilla que se mor de la cua, no? I el que necessitem és treballar per ser competitius i per poder tirar les empreses, que són les marques, cap avant. Perfecte. Molt bé, senyor Malanga, pues estarem, tota aquesta legislatura estarem super en contacte, que ho sàpigues. Muy bien, jo ja ho sé, que hem tingut alguna conversa amb vosaltres i alguna reunió, sé que esteu ahí i hem parlat sempre, jo sé que m'hi podeu parlar com vulguéssiu, no sé, el dia 5 nosaltres tenim eleccions de la cofradia, no sé què faré jo, no sé qui es presenta, no sé res, perquè això tenim una comissió electoral que ells ho fan i bueno, ja veurem. I si no, el que torne, pues que el tratéssiu com a mi, ja està. Per lo menos igual, tant? No sé si millor, però igual sí. Igual, o millor. Moltes gràcies per la... este sector primari del nostre poble, que per a nosaltres és un motor i superimportant. Misericòrdia de Déu, les seues ànimes i les ànimes de tots els fidels difunts descansen en pau. Amén.